Ei, hola, què tal? Mireu, us gravo un vídeo perquè serà més fàcil que enteneu el que heu de fer durant aquestes 2 setmanes, 10 dies, 2 setmanes. Mireu, fareu unes fitxes per recordar tot el que hem treballat durant aquest curs estrany. Sí? Són unes fitxes que la gràcia que tenen és que es corregeixen soles. I quan s'hagin corregit me les enviareu a mi per correu. Però l'objectiu no és aquest. L'objectiu és que una vegada aquesta fitxa s'hagi corregit, veureu què és el que heu de retocar i ho retocareu en un full. Per exemple, si us estan demanant fer un plural d'una paraula i us surt en vermell, voldrà dir que això ho heu de retocar, ho heu de corregir. Escriviu la resposta correcta en el full d'allò que us digui que us heu equivocat i feu una foto i me l'envieu, sisplau. D'acord? La gràcia de tot això és que us adoneu en què us heu equivocat i ho sapigueu corregir. Sí? Doncs això és tot. Em penso que no em deixo res. 10 dies, 2 setmanes. Sí? I anar recordant i fent memòria de tot allò que hem treballat. Superimportant. Apa-li! Adeu!